Hola, em dic Jordi i us llegiré el Salm 107. Doneu gràcies a Yahvé perquè és bo, perquè la seva misericòrdia és eterna. Que els redimits de Yahvé ho diguin, els qui ell ha redimit de la mà de l'adversari i els ha reunits de les terres, de l'est i de l'oest, del nord i del mar. Vagaven pel desert per un camí solitari i no trobaren cap ciutat on habitar. Famolencs i assedegats, la seva ànima defallia dins d'ells. Llavors, demanaren auxili a Yahvé en llur angoixa i els alliberà de llurs afliccions i els encaminà per camí recte, per anar a una ciutat on habitar. Que donin gràcies a Yahvé per la seva misericòrdia i pels seus prodigis a favor dels fills d'Adam. Perquè ha satisfet l'ànima assedegada i ha omplert d'allò que és bo l'ànima famolenca. Dels que habitaven en la tenebra i l'ombra de la mort, presoners de l'aflicció i del ferro, perquè s'havien rebel·lat contra les paraules de Déu i menysprearen el consell de l'Altíssim. Per això, humilià llur cor amb treball, ensopegaren i no hi hagué ningú que els ajudés. Llavors ells demanaren auxili a Yahvé en llur destret i els salvà de llurs afliccions. Els feu sortir de la tenebra i de l'ombra de la mort i trencar els lligams d'ells. Que donin gràcies a Yahvé per la seva misericòrdia i pels seus prodigis a favor dels fills d'Adam. Perquè ha esmicolat les portes de bronze i ha partit els forrellats de ferro. Els insensats, a causa de llur transgressió i a causa de llurs iniquitats, s'afligeixen a si mateixos. La seva ànima avorrí tota mena d'aliment i s'atensaren els portals de la mort. Llavors, demanaren auxili a Yahvé en llur destret i els salvà de llurs afliccions. Ell envià la seva paraula i els va gaurir i els alliberà de llurs foses. Que donin gràcies a Yahvé per la seva misericòrdia i pels seus prodigis a favor dels fills d'Adam. I que ofereixin sacrificis d'accions de gràcies i que pregonin les seves obres en cants de goig. Els qui baixen a la mar amb vaixells, que fan negoci enllà de moltes aigües, ells han vist les obres de Yahvé i els seus prodigis en la profunditat. Quan ho va manar, es girà un vent tempestuós i va aixecar les seves onades. Pujaren fins als cels, baixaren fins a la profunditat. L'ànima d'ells es fonia en l'angúnia, giravoltaven i ensopegaven com un embriac, i tota llur saviesa s'havia escolat. Llavors, demanaren auxili a Yahvé en llur destret i els feu sortir de llurs afliccions. Transformà la tempestat en calma i les seves ones guardaren silenci. I s'alegraven perquè les aigües s'havien calmat i ell els va guiar al port que desitjaven. Que donin gràcies a Yahvé per la seva misericòrdia i pels seus prodigis a favor dels fills d'Adam. I que l'exalcin en la congregació del poble i que el lloïn en el consell dels ancians. Ell fa tornar els rius en un desert i els corrents d'aigua en un terreny assedegat. Una terra fèrtil la torna en un salobre a causa de la maldat dels qui hi habiten. Ell fa tornar un desert en una bassa d'aigua i la terra seca amb corrents d'aigua. I allà hi fa habitar els famolencs i estableixen una ciutat per habitar-hi. I sembren camps i planten vinyes i fan fruita abundant. I ell els beneeix i es multipliquen molt i no minva el seu bestiar. Però després minven i s'abaten a causa de l'opressió, del mal i del dolor. Ell vessa menyspreu sobre els prínceps i els fa vagar en una desolació on no hi ha camí. Però aixeca el desvalgut, lluny de l'aflicció, i estableix famílies com un ramat. Els rectes ho veuen i se n'alegren, i tota injustícia tancarà la boca. Qui és savi i observa aquestes lliçons? Que ells comprenguin les misericòrdies de Yahvé. Fins aquí la paraula de Déu.